Els missioners claretians estem preparant el 26è capítol general que ha de tenir lloc, si tot funciona amb normalitat, a l'agost-setembre d'aquest any 2021. En aquest capítol, que són cada 6 anys, la congregació és invitada a revisar una mica quin ha estat l'itinerari, què ha estat el que ha fet a cada una de les províncies i a cada un dels llocs, amb coherència i amb fidelitat a l'establert en el capítol anterior i, per tant, també a generar i a caminar a futur. En el capítol del 2015, que seria el que ara conclouríem en aquest sexenni, ens vam invitar a 3 processos de transformació. Un, a una congregació amb sortida, no només costat, sinó veient a veure quin era avui els reptes que som invitats a sortir a la nostra missió. Un altre, el repte d'una transformació interna, és a dir, de vida de comunitat, de vida alegre i joiosa, una transformació de la joia vocacional que vivim, i una altra, certament, que fos comunicativa, envers els altres i, per tant, que fos també atraient en aquells que el Senyor crida a viure i a compartir aquesta vida i missió amb nosaltres. Un 26è capítol general que porta per lema arrelats i audaços, i que hem agafat com icona, pel treball capitular, els deixebles d'Emaús. També se'ns proposa un dinamisme de treball, de converses, igual que va ser la conversa d'Emaús en el camí amb el Senyor, doncs de tenir unes converses a nivell local, comunitari, a nivell zonal, entre comunitats, a nivell, diguem-ne, provincial, amb tots diversos membres de la província, i a nivell del que nosaltres diem conferències, que ve a ser per continents. En cada una de les converses, en els seus àmbits, doncs també amb una intenció d'escoltar-nos i d'escoltar aquells que treballen amb nosaltres, aquells que col·laboren en els nostres apostolats i aquells amb qui nosaltres col·laborem o compartim l'entorn social i que potser a vegades no ens hi hem relacionat prou, però ens hem volgut atrevir a convidar gent a parlar i a dir-nos també el que pensaven i com ho veien. En el camí itinerari dels 6 anys previs, que van de capítol a capítol, és comú que tant a nivell de les províncies, o fa el superior provincial, com a nivell de congregació ho fa el govern general, el superior general amb els seus delegats, hi hagi interrelació i hi hagi visites diverses. En aquestes visites n'hi ha unes que porten el nom de visita canònica, que vol dir que és una visita més oficial, on algun delegat o el mateix pare general o un delegat seu visita amb esmera la província, la trobada amb les comunitats, les activitats, etc., per veure el palpitar i la vida que es va fent amb coherència i en la vida que ens hem marcat en els objectius capitulars. El pare Henry Omonesaye, del govern general, delegat pel pare general, és el que ha vingut i ha pogut estar amb nosaltres i acompanyar-nos en aquesta visita. Com diem, una visita acurada, les visites solen ser més llargues quan és visita canònica i s'ha de passar per tot arreu, i molt condicionada. Dintre de les possibilitats o de les trobades, hem tingut també una trobada online amb el visitador amb tots els claretians de la província de Sant Pau menors de 50 anys. Estem parlant d'una trentena. Però també amb aquests hem volgut tenir una trobada expressa per projectar i plantejar també futur missioner amb ells i en l'organisme i amb la realitat que ens tocarà viure i afrontar. Pas a pas i caminant amb aquest entusiasme de ben arrelats i audaços amb l'ajuda i la inspiració de l'Esperit.